Hola, nòvia! Hola, nòvia! I miss you. Bueno, no la I miss you perquè parlem cada dia. Estem a 4 grups i parlem tot el dia. Som nòvies de veritat. Clar, tinc més vista que vamos. Mira qui et saluda, mira la tieta. Hombre, Hola, Rita. Riti. Hola. Hola. Què? Com vas, estimada? Què xerràveu? Què dèieu? Doncs mira, xerràvem de lo gust que estem els tres, de la il·lusió que tenim i de les ganes que tenim de tornar a començar. No de tornar a començar del principi, sinó de tornar al punt on ho vam deixar. On ho vam deixar. I en un punt donat ens han preguntat que quina era l'escena que més ens havia costat. Com tu no hi eres, a tu quina és l'escena que més t'ha costat? Jo et poso en antecedents. El Jordi i jo hem dit que a nivell d'ell i jo, les del principi, quan hi havia el conflicte sentimental... Sí. I és que dels tres jo crec que tampoc eren... Vull dir que estaven molt ben escrites i que es connectava amb el que em passava, no? Sí, home, però jo haig de confessar que les de... Per la proximitat que tenim tu i jo, per mi, les de petonejar-se, doncs no deixa de ser raro, Sí. sincerament. Bueno, a mi Sí. personalment, carinyo, Sí. igual a tu t'encanta. Però és perquè l'Eulàlia i jo fa 7 anys que som molt amigues. Clar. I llavors, o sigui, l'Eulàlia està molt en aquest sofà, jo vaig a casa seva, anem a dinar al Japo, fem no sé què, sap tota la meva vida, sé la seva vida, i llavors de Clar. cop i volta passes de ser com germana a com ens la boca, no? Clar, I és com... clar, llavors també crec que ens ha costat molt, en general, trobar com la dinàmica de com 3 persones s'estimen, perquè a més hi ha una cosa de, aviam, tothom ha de quedar content. No? Ningú pot quedar fora. Ningú pot quedar fora. Llavors, de sobte, te n'adones, o si més no jo, de la complexitat que és això, no? Sí, ja dèiem, una relació a 2 ja és una feina. Clar. Imagina't. Clar, quan has de repartir a parts iguals entre 3 persones és molt complicat. No, però, clar, si li faig un petó... No, però aleshores ens hem de fer un petó també. Aquesta cosa ha sigut molt graciosa. Sí que és veritat. Que era, i aquí li fas un petó al Jordi, vale, però llavors també, no? Nosaltres dues també ens en fem un, no? Perquè si no, l'altra persona és veritat. No ens petonesem més, no? Basta! Basta, la nostra trama jo crec que és la més complicada de cara a la nova normalitat. Home, clar, però jo això ho he pensat molt, que sí, és veritat. Bueno, de totes maneres, tots els actors, no? Tenim com una cosa així de proximitat, de treballar inclús amb l'equip, que és molt complicada realment de solventar, però bueno, en teoria s'està fent i s'està provant aviam com es fa, no? Però sí, aquesta cosa... Ai! M'ha reconegut. Tinc això aquí, tinc aquesta cosa que fa pito aquí, i mira-la, la tinc aquí com... Jo dándome importància, saps? M'ha reconegut. T'ha reconegut? No, perquè vaig amb els cascos. Si no, ho sabria. Si no, ho sabria. Hola, sou genials, m'encanta la sèrie. I què? La gent pregunta coses? Clar, pregunteu-nos coses, pregunteu-nos Ai, mira, veig un amic, perdona, Nico! Que bé! Doncs... Aviam... Clar, més preguntetes, no sé. Hombre, mira qui apareix. Qui? El nostre fill. Hombre, nostre fill. Fillastro. El meu fillastro, no ens vols dir res? El fillastro. Arribaríeu a viure junts, tots tres? Ens pregunten. Clar, és que aquestes coses no les podem explicar, no? De tota manera, tampoc nosaltres és que tinguem massa informació, no? Nosaltres... O tu sí la tens? No, la informació que tinc és la mateixa que tens tu. I tampoc no està bé, o sigui, està molt bé saber d'una forma general què passarà, però també és bonic anar descobrint, no? A poc a poc. Sí, a més, jo, la que és la directora de la sèrie, la Sònia, en realitat, a més, això ho podem explicar, que no li agrada que tampoc tinguem excessiva informació perquè considera, jo crec que és important que anem treballant al present sense avançar informació. Llavors, nosaltres no us penseu que tenim tampoc massa informació. En línies generals potser sí, cada cop més, però al principi, per exemple, era molt estricte això i no sabies molt bé, saps, què anava a passar. Acaba de preguntar al teu fill que si ell i jo ens enamorarem. Respon tu.
Tot pot ser. Nunca se sabe. Nunca Tot se queda en sabe, família, clar. però jo ho trobo estrany, Jo em trobaria estrany. Clar, et maltracta molt el meu fill. Sí, jo en aquell burger, ho passo fatal. Jo en aquell burger ho passo fatal. Sempre surts escaldada d'allà. Què us agradaria que us haguessin preguntat en una entrevista? Diu la Sílvia. En alguna entrevista que ens hauria agradat... no ho sé. De què t'agradaria parlar? A mi? No ho sé, carinyo. Tu de què t'agradaria parlar? No ho sé. Doncs, no sé. Quina il·lusió! Hi ha algú que diu que demà recull un dels meus llibres. Que merci, que bé. Molt bé. Jo també l'he llegit. Ella sap molt. Diu, memoritzeu els diàlegs o els feu vostres? Quan us costa preparar un capítol? Jo no sé què invertim en un capítol, què deu ser, no? En realitat sí. És que gravem 5 en una setmana, no? Clar, però jo crec que a la jornada, les 9 seqüències que fem normalment, ja equival més o menys, en realitat, no? A un capítol, que de vegades tenen 9 seqüències, 11, 12, com a molt, més o menys, podria ser que féssim de manera desendreçada, no? Entenc? Tu què creus? Sí, pot ser. I llavors a la setmana següent fem exteriors. Si hi ha alguna escena que es fa fora de plató, utilitzem o dilluns o dimarts per sortir. I el tema d'estudiar a mi em costa. Sí, i canviar coses, sí, alguna modificació. Sí. Jo crec, a mi, per exemple, a vegades em passa que hi ha coses que em costa dir i sempre que trobes una cosa que vol dir el mateix i que porta al mateix lloc i que té la mateixa càrrega emotiva o sense trepitjar el treball dels companys de guió i de les companyes de guió, sinó simplement fent que et sigui més proper per poder donar-li l'emoció correcta, no? Sí, clar, els guions estan molt pensats i estan molt ben escrits i estan molt meditats i a més l'altre dia que veia un directe dels guionistes deien que ells moltes vegades els diuen en veu alta per sentir que això és orgànic. Però sí que és veritat que tot i així de vegades pot haver-hi alguna cosa que, ostres, et costi de dir, ni que sigui potser, jo què sé, invertir l'ordre o coses, no? O afegir un... t'ajuda, no? Sí. Ens pregunten si mirem la sèrie. Sí. Quan estem treballant és complicat a vegades, perquè jo des que surto de treballar fins que arribo a casa pillo el final, però sí, perquè és bonic també veure la feina que estàs fent, per no caure en repeticions, per fixar-te una miqueta en quines són les formes de moure't o d'interactuar que tens, que es pot millorar, sobretot nosaltres, que teníem aquest dubte de com queda a 3, com ens movem a 3. Un cop ho veus des de fora, pots marcar una dinàmica molt més fina. Sí, inevitablement tens molta curiositat per saber si el que tu havies imaginat ho has aconseguit dur a terme o veure coses i, ostres, no, potser no haig de ser crític i aconseguir millorar la feina que vas fent cada dia a plató i per veure la sèrie també, que jo la miro i la segueixo perquè també t'agrada molt veure els companys què fan o què deixen de fer, què està passant, perquè és veritat que els guions, jo no sé tu, però jo confesso que tots els guions no me'ls llegeixo. És impossible. Però jo tampoc. Però jo no ho faig ni aquí ni ho faig mai, perquè si no després, quan sé que veure la sèrie... Sí, no et sorprèn. Clar, llavors m'agrada mirar el meu, si hi ha alguna cosa que entenc que hi ha alguna trama que afecta la meva directament, llavors sí, per entendre de què estem parlant, però si no, m'agrada poder també estar una estona com a espectadora i que em sorprengui el que està passant. Totalment d'acord. Sí. Rebeu tot el guió complet? Com tot el guió complet? Què vol dir això? El que dèiem ara, que tenim tot el guió del capítol, no? Entenc. Però sí, ens donen tot el guió. El que passa que jo, per exemple, no em llegeixo les que jo no surto per això, per després poder tenir l'efecte sorpresa. Ens pregunta que què pensem de la desigualtat salarial entre actrius i actors. Doncs mira, aquest és un gran tema i tant de bo fos només la desigualtat salarial. També hi ha molts productes on, aquest és el meu punt de vista, on hi ha molt menys personatges, on hi ha molts menys personatges per nosaltres, on a partir d'una edat trobo que hi ha
un absentisme d'històries increïble. Crec que seria preciós que hi haguessin històries on dones de més de 35-40 anys tinguessin un pes important i fos important el que els hi passa i que són molt poques vegades que podem veure això. I com sempre parlem, no? Quan parlem amb la Leti també, som el 50% de la societat i també hem d'estar reflectides a la història. Hem de sentir que parlen de nosaltres i que parlen per nosaltres. Llavors, si ja a sobre, per fer la mateixa tasca, tens un salari diferent, ja és una manera molt física d'evidenciar una falta de respecte, no? Absoluta, absoluta. És com el teu temps, el teu esforç val la meitat. Per què? No? Sí, per què? I això és una cosa molt brutal, que penses, hòstia, per què? Com hem arribat a això? Jo m'ho pregunto molt, què ha passat? Per què hem arribat aquí? Per què hem assumit d'una manera tan natural que aquesta diferència existeix i que no passa... Bueno, ara no? Però que durant molt de temps ha sigut no passa res, això és natural, no? Sí, és com... Sí, portem tants anys sentint que ocupem un segon plànol, no? I que hem de donar gràcies per votar, per poder treballar, per poder tenir un espai, que hem d'estar tan agraïdes que no cal dir res més enllà, no? I quan durant anys i generacions aquesta idea està per sobre, al final es normalitza tant que és el que tu dius és com, en sèrio? Això ha pogut ser fins ara? Si tu mires amb distància i amb fredor i dius, ostres, en sèrio? Però és que això és greu. Entén-me com a dona, no? Dius, ostres, és que és molt greu, com ho hem permès, o què ha passat aquí, no? Ostres, rectifiquem. Corregim això, sisplau, no? Sí. Per exemple, una de les coses molt interessants de la sèrie, trobo, és que el repartiment és 50-50. Som noies, nois, dones, homes, i una franja d'edat que difícilment es pot veure reflectida. Llavors és meravellós, no? Sí. I això sí que és un gust. Hi ha dues persones que ens han preguntat si érem cosines. Cosines? No! I si ens coneixíem d'abans i on havíem treballat juntes. Doncs sí, Kubala Moreno, no sé què anava a dir. El Kubala Moreno i Manchón vam treballar. A més, amb el Cartes, també, que hi havia el Cartes, que era l'anhelo, bueno, era el com es diu, el galant. Tu ex i mi crush. Exacte, tu crush, efectivament. I sí, ens vam conèixer. Jo me'n recordo molt del primer dia de la Nuri, que moltes vegades li he explicat, perquè ella és molt així, molt expansiva, que ja des del primer dia que ens vam veure, un nivell de confiança tal que jo em vaig quedar absolutament... A la lectura, no? Sí, però no, estàvem assegudes al sofà i estàvem esperant per llegir. I em vas explicar la teva vida, però en 2 minuts... Sí. Que jo em vaig quedar... I jo soc una mica més reservada, soc una mica més... I jo em vaig quedar i vaig pensar... Vale, molt bé. Sí, perquè a més em sembla que jo portava 1 any i pico sense treballar, no? I era com, estic supercontenta, feia 1 any i mig que no treballava, quines ganes, no? En plan... Sí, que portaves 1 any i mig, que tenia moltes ganes, que això ho agafaves amb no sé què... I jo... Vale. A més, me'n recordo que tu portaves un coloret que m'agradava molt i quan vam seure jo et mirava molt, tu te'n recordes? I tu em vas mirar com dient, per què em mira tant? I jo, m'encanta el teu coloret. I tu, barrejo un que tinc amb un altre. I jo, vale. Jo pensava, bueno, tinc un munt de mesos perquè m'expliqui quins colorets són. És veritat. Sí. Ens pregunten que quina música escoltem. Hola, ja? Pues, ¿qué ha pasado? Hola, Bel. Te has quedado un poco congelada. ¿Estás aquí? Ara, you're back. Quina música escoltes, carinyo, tu? Doncs jo escolto una mica de tot, en realitat. Però ara, per exemple, estic molt... Sentiu la música de la meva gossa? Sí. Basta! Jo estic molt addicta ara mateix a Joel López, que és un cantautor gallec que m'agrada moltíssim.
i me'l poso molt. Però estic molt oberta a tot, menys al trance i aquestes coses, que jo ja... Trance? Això no existeix, ja. No hi ha una música trance o alguna així? No sé, trap, tio. vols dir? No, trap no. Trance. No, como esto que es como se baila agresivo, como bacala, pero más. Com es diu? No No sé com es diu això. Bueno, No ho sé. que estic gran, que a mi això no m'agrada. Clar. Saps? Les demés coses estic bastant oberta a escoltar-les. La música m'encanta. Sí, a mi també m'agrada molt la música, m'agrada tota. He de dir que excepte quan hi ha massa informació, diguéssim, en una mateixa cançó, és a dir, probablement la música més punk o la que és més heavy o un jazz excessivament elaborat em pot arribar a saturar molt, no? Sí. Però en general m'agrada molt la música. El que passa és que sí que és veritat que notes que et vas fent gran i vas perdent com la connexió amb això, o a mi em passa, i de sobte m'estic quedant com antiga. Llavors, l'altre dia, per exemple, intentava escoltar el C. Tangana, que jo no l'he escoltat mai. I pensava, bueno, escoltem C. Tangana. Venga, sí, bueno, però és que si no, no. Si no gusta, no gusta. No, per curiositat, perquè en realitat tampoc he escoltat mai cap cançó, saps? El que volem també és tornar al Cruïlla. Ai, el Cruïlla. Ja. Volem anar a concerts, no? Ballar. Ens hem quedat sense moltes coses. A veure, no us baralleu pel Charlie? Pel Charlie. No ens barallem. De fet, a Kubala ja ens fèiem amiguites i tot. Sí, l'última temporada, no? O la segona, crec que congeniàvem una mica. Sí. Claro. Estábamos predestinadas. Escolta, ja heu parlat ja del confinament i tot això amb el Jordi, oi? Sí, vols explicar tu com l'has viscut? Com has viscut el confinament? Nosaltres ja ho hem dit. Sí, bé, m'heu tingut molt entretinguda amb els xats que hem tingut. Ara la Núria em té també molt entretinguda amb un procés que estem fent per treballar l'abundància. Que això és meravellós, eh? Sí. És com, pensaments i accions positives. I estem fent feina. Estem fent feina i bé, tot bé. Sí que és veritat que vaig tenir, però va ser molt curiós, només un dia. Jo he tingut un còlic nefrític, això, i va ser un dia només, van ser 15 hores una pedreta que vaig tenir, però al marge de tot això jo segueixo dient que molt desconcertada, perquè no saps on anirem a petar, no? Però dins de tot em sento molt afortunada i crec que he estat confortable i que m'he organitzat i bueno, he sigut de les que a més a l'entorn han tingut gent, no? Que de sobte no a tothom li ha passat, vull dir, hi ha hagut gent que ho ha passat francament malament, saps? Llavors, clar, quan veus això dius, bueno, mira, jo... I bé, confitada, no? Confitada. Hi ha gent per aquí, Olaia, que diu que trobes a faltar Astúries. Com ho saben? Fill meu, perquè subes un munt de fotos d'Astúries. Però saps què passa? Que a mi, de veritat, que em costa molt llegir, també perquè no porto les ulleres. No pateixis, que jo llegeixo. Sí? Tu vas controlant, eh? Vale. Trobo a faltar Astúries. Sí, la meva mare és asturiana i vaig tots els estius i a mi m'agrada molt. És molt bonic. No sé si la gent... Tu has estat? Doncs vaig estar a Gijón, sí. Però tots aquests paratges preciosos que ensenyes amb rius i tot, no. Així que ja em portaràs. Sí. La meva mare té una caseta a la muntanya. No m'ha contestat, ho heu vist, no? És que no ho decideixo jo. És casa ma mare. Hombre. Tu madre m'invita. La meva mare et convida. Pues, sí, és un lloc paradisíac de molta desconnexió, a més és una casa que no té cobertura i està gairebé tan bé com Montcada. Gairebé tan bé com Montcada. Espera, que tornen a fer-nos un concert de goma. Ves llegint alguna pregunta. A veure, ostres, doncs perdona que em posaré... Ara, ja està. Jo és que em fa por que haguem assegurat dir el temps. La Belén Fabra riu. Amb nosaltres o de nosaltres, Belén? T'he vist. Amb nosaltres, no? A veure. Llavors, a veure si entra una pregunta nova. Edat a la sèrie i a la realitat, ens pregunten. A veure... Olaia. La Olaia s'ha quedat una mica congelada un altre cop. Ara, aquí. Ens pregunten edat a la vida
La Belén diu que riu amb nosaltres, evidentment. Evidentment. L'edat, Que quan això tornem s'explica. no ho sabem. No ho l'edat. sabem, home, esperem que al setembre, no? Això és el que nosaltres desitgem, que tornem al setembre. D'una altra manera, seria tremendo no poder-ho fer, realment. Així que les nostres expectatives són aquestes. Sí, esperem. Sí. Estamos en ello. Estem amb Estamos ganes trabajando en ello. Exacte. Sí. I què més? Que diuen, t'has quedat en modo Frozen, Olaia, diuen. M'he quedat... Sí, no sé què... Edat. Jo tinc 40 anys. Ens diuen l'edat. Jo tinc 40 anys. Però el personatge no sé. De fet, vaig fer 40 anys l'últim dia de gravació. Ostres, és veritat. El meu últim dia de gravació va ser el dia del meu 40 aniversari. Era un dia que gravàvem uns exteriors. Vam tenir sort de fer un dia ben bonic, a un lloc ben bonic, que no us direm perquè l'heu de veure. És veritat. I després vam anar a fer un vinito de cumple i el dia següent ja vam fer un dineret, també amb l'Eulaia i unes amigues. Sí. I amb la Mariona Ribas, l'Anna Bertran i la Betsy Turnes i ja ens vam tancar. Després va haver una festa, va venir el Rico també. Sí, l'Andrés. L'Andrés, sí, lo celebramos. Així que res. Bueno, el teu personatge jo crec que deu tenir uns 35, una cosa així, potser, podria ser. Jo crec. Potser. I jo els 40 també. Por ahí. L'Eulaia té un pacte amb el dimoni que si ho sapiguéssiu, vamos. No m'agrada, no soc molt partidària de dir l'edat. És un petit Ho respectem. Un petit gest de coqueteria que tinc, sincerament. Molt bé, ens sembla molt bé. Com les folclòriques. Està molt bé, un misteri. Exacte, un misteri. Què més? Va, tenim 10 minuts per tancar això. Clar, jo anava a dir, potser ens estem enrotllant una mica Què fem? I si surto jo? No, anava a dir, si surto jo i entra el Jordi. No, però clar, no puc perquè jo he obert... S'acaba la festa. La pena és que això no ho puguem fer els tres. Els tres, ja. Diu, pel·lícula preferida. Olaia, pel·lícula preferida. Pel·lícula preferida? Buf, moltes, en tinc moltes, però jo tinc una petita feblesa, tot i que, clar, ja l'he vist moltes vegades, i per una que es diu The Remains of the Day, lo que queda del dia, del James Ivory. M'agrada molt aquesta història. Potser és una mica romanticona, però m'agrada molt, no sé. Doncs la veuré. I tu? La meva pel·li prefe és Café de Floré, del Jean Maguire, que m'agrada molt. Però també m'agrada molt Beginners. En aquesta crec que no l'he vista jo. Jo te la deixo, que la tinc. Vale. Jo t'haig de dir que crec que la del Café Floré, quan la vaig veure, no em va agradar. Però... Jo vaig sortir... Sí, Sí, l'he vist 3 cops ja, Jo potser l'haig de tornar a veure, perquè no recordo que m'acabés i me n'has parlat moltes vegades, que t'agrada molt i tot, però Sí. no sé, no crec recordar que... Jo tinc les dues a casa. Ah, sí? En DVD. En DVD? Sí. Tu tens DVD? No, carinyo, això ja està més obsolet que... Doncs et deixo els DVDs i et mires la cara. Vinga. Què hem de fer? Què? Ens acomiadem? Ens acomiadem. No sé si us hem fotut un rotllo molt pesat. Però mira, aquí estàvem de bona voluntat. Ara ens agradaria molt poder tancar això amb el Jordi, però no podem. Sí, clar. Diu, recomaneu una sèrie. Diu, recomaneu una sèrie per veure ara. Doncs mira, jo us recomano molt una sèrie que hi ha Filmin que es diu Young and Promising, que és una sèrie noruega, crec. Ai, no ho sé. I és meravellosa. Sí, Jo aquesta no. Jo estic veient... pronunciar això. Dale. Succession, molt bé. Succession, com s'escrivi això. Aquesta la trobo interessant. Poder una mica repetitiva de vegades, però és potent. Tu l'has vista? La vaig començar a veure i vaig veure que tothom era molt dark i vaig dir, mira, jo ara necessito un poco más d'alegria de vivir. Sí. Però sé que és molt bona perquè molts companys me n'han parlat i tinc moltes ganes. Sí. Escolta, surto jo i que entri el Jordi i us acomiadeu o què? El tenim per aquí, el Jordi, o no? No ho sé. Jordi, si estàs aquí, fes així amb la manito. Si estàs. Si estàs aquí, manifesta't. Igual l'ha dit i se n'ha anat a berenar.
Ah. No sé. No, Ens queda molta estona o què? Era perquè ell s'acomiadés o... ja està. Sí. Molt bé. A veure si diu alguna ell. A veure... Molt bé, tot de Noruega. Que li agrada tot lo de Noruega. Heu parlat de Noruega? La sèrie. Què he dit? Ah, molt bé! És que clar, no l'he vist. No sé, la veritat és que el film el domino molt poc i no sé... És meravellós, filmin, No sé què meravellós, passa allà. meravellós, meravellós. Ja. Feu més directes. Bueno, doncs a veure si ens organitzen més directes. Clar. Jo, la Belén es pixa. La Belén està pixada. Belén, Bueno. amor, petonets. Espero que us haguem entretingut una estoneta, jo què sé. I res. I en el proper directe, l'Eulàlia dirà la seva edat. En el pròxim capítol. No. No És per crear un pressiones, misteri. És per crear un misteri. És mentida. És Deixa-ho mentida. És com un enganxe. Deixa-ho Bueno, córrer. adeu, Adéu, bonics. Adéu, carinyo. petonets. Adeu, amor. Adéu. Adeu. Adéu.